De la unió de la idea i la matèria, l'artista crea formes noves. Una exposició per redescobrir la trajectòria d'un capdavanter de l'art contemporani. Subirachs, un creador de símbols. De la unió de la idea i la matèria, l'artista crea formes noves. Una exposició per redescobrir la trajectòria d'un capdavanter de l'art contemporani. Subirachs, un creador de símbols. De la unió de la idea i la matèria, l'artista crea formes noves. Una exposició per redescobrir la trajectòria d'un capdavanter de l'art contemporani. Subirachs, un creador de símbols.